Anem a veure, a poc, pas a pas, com seria tot aquest procediment. Per a crear la nostra plantilla, l'únic que hem de fer és agafar un bloc de notes, un arxiu de text pla i escriure l'enunciat de la pregunta seguida d'unes opcions que estaran emmarcades dins d'unes claus que s'obrin i es tanquen a la fi. Cada línia serà una opció i anirà antecedida cadascuna de les línies amb uns signes, amb uns còdics. I el còdic igual donarà a entendre que aquesta és la resposta correcta i sumarà el 100% del valor de la pregunta. La resta marcarem amb aquest còdic la puntuació que rebrà l'alumne. En aquest cas, puntuació negativa, és a dir, li restaria un 30% del que valdria la pregunta. D'aquesta manera seria molt fàcil crear una nova pregunta, per exemple, o tantes com les que puguem necessitar. Copiem, peguem i el ratolí. El ratolí forma part del hardware. Val. Aleshores, així anem a borrar. Posem així l'igual. Podria copiar i pegar, però vaig a escriure-ho i vos ho explique. Com puc escriure aquesta ratlleta que fa així com una ona? Bé, combinació de tecles Alt, GR i el número 4 damunt de la R. Val? I quan li pulsem apareixerà el símbol aquest. Val? I després ja el percentatge, el menys, 30 i el percentatge. Val? Una cosa heu de saber. Aquest percentatge no pot ser qualsevol. Hauríem d'utilitzar sempre un que corresponga a l'assistent aquest de creació de qüestions. No podem ficar 95%. Hem de ficar 90, hem de ficar 100, 83,333, val? Però ha de coincidir, perquè si no tindrem problema i no podrem importar les preguntes. Pas important el que anem a fer ara. Atents. Arxiu, guardar com. Heu d'anar en compte de que siga TXT i amb el format UTF-8, com ja he comentat abans. I guardem. Molt bé, ja tenim fet això. Anem a aules a importar les preguntes. Estem al curs d'aules i anem a banc de preguntes. El banc de preguntes ara mateix el tenim buit perquè aquest curs l'he creat per a fer aquest videotutorial, però anem a veure. Importar preguntes. Molt bé. Ara hem d'escollir entre tots aquests formats el GIFT, que és el que ens interessa a nosaltres. Tirarem el fitxer. Anem a veure si el trobem. Tutorial extra, aquest. Penja este fitxer. Molt bé. I ara l'importem. Si tot va bé, efectivament, tenim 4 preguntes. Molt bé, continuem. Ja tenim així totes les preguntes ficades al nostre banc de preguntes. Seria aconsellable que creareu categories per cada importació que feu, suposant que cada importació parlarà d'un tema. Així podeu classificar totes les preguntes que aneu a tindre en el vostre banc de preguntes i seria molt útil de cara a futures reutilitzacions d'aquestes preguntes. Ens fiquem al qüestionari i podrem veure que ens adverteix de que no tenim preguntes. Anem a editar el qüestionari i ara sí, afegir. Afegir una pregunta des del banc de preguntes. Una no. Anem a llegir-les totes. I si no estem segurs de que siga la pregunta que ens interessa, podem punxar a la lupa per a comprovar si és correcte o no. Molt bé. Afegim les preguntes al qüestionari i ja el tenim. Ara barrejar les preguntes i guardar. Molt bé. Ja tenim el nostre qüestionari. A veure...
per visualitzar el qüestionari ara. Així el tenim. 1, 2, 3, 4... Espero que pugueu treure-li profit a aquest videotutorial. Molta sort!